agrair en primer lloc la vostra assistència a aquesta jornada informativa sobre la necessitat de constitució a la nostra ciutat, Vinaròs, de les anomenades entitats de gestió i modernització, figura importantíssima per al desenvolupament de les àrees industrials en la Comunitat Valenciana. L'Ajuntament de Vinaròs té un gran interès en el manteniment, millora i ampliació d'empreses del sector industrial. Considerem que ara, després d'una greu crisi econòmica, una crisi sanitària i amb motiu de la possibilitat d'aconseguir financiació dels fons europeus aprovats, ens trobem en un moment decisiu a nivell industrial per al futur de la nostra ciutat. I hem de donar tot el suport a les empreses i emprenedors situats aquí i als que vulguin instal·lar-se en el nostre terme. Per això és imprescindible disposar d'una ordenació i una interlocució vàlida i eficaç davant els reptes que es presenten, així com per a l'establiment de sinergies. Són i sou les empreses ubicades en les àrees industrials les que han de decidir què volen, com ho volen, respecte a les infraestructures, però no és menys cert que l'administració local ha de fer d'intermediari i facilitador, sobretot facilitador, perquè aquestes empreses, vosaltres, disposen d'un entorn el més favorable possible per a desenvolupar els vostres negocis i activitats empresarials. Els beneficis per a la societat són indubtables, però a l'abast d'aquests beneficis us correspondrà a vosaltres, amb el nostre total suport, el de l'Ajuntament de Vinaròs, per a decidir-lo. Espero i desitjo que amb aquesta jornada pugueu clarificar tots els dubtes que se us puguen presentar. Moltes gràcies de nou i dono la paraula a la regidora d'Hisenda i Ocupació, Maria Cano. Bueno, en primer lugar, buenos días y como ya ha comentado mi compañero Fernando, daros muchas las gracias a todos por asistir. Sabemos que es complicado para las empresas que cojáis esas horita y media, dos horas de vuestro día y podáis asistir aquí a una jornada como esta, porque el día a día de vuestro trabajo lo hace complicado, así que agradeceros de verdad que estéis aquí. Bueno, es una jornada cortita por eso, por ese motivo, pero sí que es verdad que tendréis toda la información necesaria para que salgáis con las ideas claras de qué es una EGM y sobre todo con la idea clara de querer formar una EGM, que es por lo que estamos aquí, ¿no? Para daros toda la información y que una vez termine esta reunión queráis formar parte y realizar esas entidades de gestión y modernización. Recogiendo de nuevo las palabras de mi compañero, nosotros somos los principales interesados en que esto salga adelante, pero sois vosotros realmente los protagonistas y los únicos que podéis hacer que esto tire para adelante y mejorar y modernizar nuestras áreas industriales, no solo para vosotros, sino para las industrias y las empresas que quieran venir a instalarse en nuestro municipio. Creo que es muy importante y se ha quedado estos últimos meses, estos últimos años que tenemos con la pandemia, lo importante que es la industria, lo importante que es a la hora de mantener el empleo, pero sobre todo lo que es importante es tener una industria cercana. Ahora hemos tenido crisis en cuanto a materia prima, hemos tenido crisis en transporte. Tenerlo cerca y tenerlo aquí es muy importante y creo que con estas entidades de gestión y modernización podemos hacer que más empresas quieran estar en nuestro municipio. Así que, como digo, y como ha comentado mi compañero Fernando, es muy importante tener el apoyo de las instituciones, en este caso del Ayuntamiento, pero sois vosotros los protagonistas y los que podéis tirar adelante esta iniciativa. Así que, como digo, espero que después de esta jornada tengáis las ideas claras y tengáis las ganas de hacer ese inicio. Cómo no, también agradecer para lo que es posible, ¿no? Por lo que se ha hecho posible estas jornadas, gracias al IBACE, gracias a FEPEVAL, que hacen posible que hoy podamos estar aquí y conozcáis de primera mano que es una EGM, pero cómo no, gracias al OPSEDI, que son los que están día tras día detrás de organizar la jornada, de estar llamando, de que hoy podamos estar aquí y nos podamos reunir, y cómo no también pues, a la EGM de Benicarló, que va a contar su experiencia, que yo creo que va a ser muy importante ver de primera mano lo que han hecho en el pueblo vecino, cómo está funcionando, y así que os entren más ganas de formar estas entidades de gestión. Así que bueno, por mi parte ya os presento a Enrique Orero del OPSEDI, que os hará un poquito la presentación de lo que se hablará hoy. Y nada, simplemente eso, animaros a que una vez terminemos estas jornadas, pues sigamos hablando entre las empresas y el ayuntamiento para que esto sea posible. Muchísimas gracias por vuestra asistencia. Bon dia, moltes gràcies a tots per vindre. Jo sóc Enrique Orero, sóc el coordinador del grup OPSEDI, perquè pertany al pacte territorial per l'ocupació Maestra Litoral, del programa Valem Territori de la Generalitat Valenciana. Nosaltres anem a presentar-vos un poquet de l'acte, del que se va parlar. En primer lloc parlarà, que està un poc fora de l'ordre del dia que us heu passat, Julio Delgado, que és el representant de promoció de sòl industrial de la Comunitat Valenciana, de l'IBACE. Explicarà un poquet la visió des de la Generalitat i des de l'IBACE de què s'entén per les entitats de gestió.
Després, Elena Álamo i Jason Rosselló ens parlaran de què és una GM, com se constitueix un poc el núcleo dur de com, què és l'EGM, com se fa, per a què serveix. Són conceptes que, per l'experiència que nosaltres tenim en altres pobles, com Benicarló, també hem fet aquestes xerrades a Alcalà de Xisbert, és un concepte que s'ha d'anar assumint a poc a poc i s'ha d'anar assolint i interioritzant. Per tant, teniu en compte que això és la primera de les moltes xerrades que es faran i de les moltes jornades que es faran, després ja sectoritzades per cada àrea industrial. Després d'això, que creiem que és molt important, Ramon Soriano, de l'empresa Dinma Global Technical de Benicarló, que perteneix al polígono Abastos Collet, explicarà un poc l'experiència des del punt de vista empresarial de la constitució de l'EGM que s'està fent en Benicarló, que ara mateix estem en un punt que s'ha aprovat pel consistori el conveni provisional i que de sols ja l'assemblea i ratificar que tots els membres del polígono Abastos Collet vulguin formar l'EGM. Després, José Luis Vilar, com a consultor de FEPEVAL, ens explicarà també una de les aplicacions que té, per exemple, l'EGM, com poden ser les comunitats energètiques locals. Després d'això ja tancarà Julio Delgado en una explicació més profunda de com està la situació dins del País Valencià del sòl industrial, i després, si teniu alguna pregunta, el que siga, pues, intentarem contestar-la, i esperem després vindrà el senyor alcalde de Vinaròs, Guillem Alsina, per fer una cloenda de l'acte, una cloenda més institucional. Nosaltres sols dir-vos que des del Pacte Maestre Litoral, des d'Obsedi, el que intentem és transmitir el coneixement d'altres pobles entre els pobles del pacte. Pues en aquest cas, ha vingut el primer va ser en Benicarló, ara ha passat a Vinaròs i Alcalà, altres coses les fem al revés, des de Vinaròs les passem a altres pobles, perquè nosaltres des del pacte treballem no sols per un ajuntament, sinó per a 6 ajuntaments de la comarca.